La crisi humanitària que s'està visquent a les portes d'Europa sense precedents ens obliga a totes les administracions a complir amb els nostres compromisos i obligacions en matèria de drets humans i també, també d'asil. I, per tant, Barcelona, des del primer moment, en conjunt com a ciutat, no només com a ajuntament, ràpidament han sortit les veus de diferents institucions, de la pròpia ciutadania, de que les imatges que s'estan produint a les fronteres europees són absolutament intolerables i que cal, com deia, no per un tema de caritat, sinó des d'una perspectiva de drets i d'obligacions dels estats i, en general, de les administracions públiques europees, cal estar a l'alçada i donar una ràpida resposta que evidentment ha de passar per l'acollida, per l'asia i per la garantia de drets. Com sabeu, això en gran part és una competència estatal eh, i malauradament estem assistint a, a un comportament vergonyós dels estats a la Unió Europea i especialment d'estats com l'estat espanyol. Eh, ens avergonyim profundament d'estar en, en aquest estat que no està a l'alçada de les circumstàncies, clarament, que, que, bueno, que posposen aquests estats que estan posposant eh, de setmana en setmana la resposta que, que requereix aquesta problemàtica i que amb això eh, no només no estan fent front a les seves obligacions, sinó que estan complicant la situació. Perquè, ho hem dit moltes vegades, això no només és un tema de drets humans, és un tema de credibilitat d'Europa i de supervivència d'Europa. Perquè totes aquestes milers, centenars de milers de persones que estan en trànsit ara mateix en una situació de precarietat a les portes d'Europa o per països europeus, són persones que no desapareixeran, que si estan fugint com estan fugint és perquè s'enfronten a la mort, a la tortura, a situacions que cap de nosaltres aguantaria ni per nosaltres i encara menys pels nostres fills i que per tant aquesta gent està aquí, ha vingut i ha vingut per quedar-se i el que cal és reaccionar. I en la mesura en què es posposa la reacció i no s'està a l'alçada dels compromisos i les obligacions, els estats compliquen aquesta situació provoquen més dolor i més patiment, no només no resolen la situació, sinó que provoquen més dolor i més patiment, com les imatges absolutament insuportables que ens estan arribant, per exemple, d'Hongria en aquests dies. No? s'està provocant més patiment del que ja estan, eh, del que ja patien no? aquestes persones que venien d'una situació de guerra i de conflicte i d'això Europa n'està sent responsable. I si Europa ja tenia un dèficit de credibilitat i de legitimitat pel que ve sent eh, doncs això, una, una, unes legislacions i unes polítiques que han prioritzat eh, els mercats i els grans beneficis i els poders financers per davant de les persones dins de la pròpia Unió Europea, amb aquesta crisi humanitària ens posem al darrer mirall eh, al davant no? i Europa, efectivament, ha de respondre què vol ser. Vol ser realment el que per molta gent ha sigut, que és lloc d'esperança, eh, territori de drets humans, l'Europa de les persones i de, de la cultura i de la democràcia o definitivament es vol buncaritzar amb un espai inhumà no? amb, unes, amb, unes, amb unes fronteres, plenes de concertines, de violència, de mort i de patiment. No, no, no volem aquesta Europa, volem l'Europa dels drets humans i les ciutats estem aquí per fer un pas endavant i per fer tot el que estigui al nostre abast no? perquè efectivament Europa estigui a l'alçada.